En un magatzem de l'Hospital Arnau de Vilanova s'acumulen 150 ordinadors usats. Aquí ja no els faran servir més. Potser per un treball tècnic se queden ja una mica vells, però per poder accedir a internet, per poder fer deures, per aprendre a fer Instagrams i coses similars a la gent gran, són perfectament útils. Per aquest motiu, en lloc de portar-los a una planta de reciclatge de brossa, els reaprofitaran. Un cop s'han netejat les dades dels discos durs, els ordinadors se'n van de viatge. Sense sortir de Lleida, els porten al Parc Científic i Tecnològic de Gardeny. Allà s'ocupen, en primer lloc, de netejar-los. Després es té cura que la maquinària estigui bé i, finalment, se'ls instal·la un sistema operatiu gratuït. La posada a punt s'allarga entre 3 i 6 hores, en funció de l'estat de l'ordinador. Venen de consultes de metges que han tingut un tracte molt bàsic, vull dir, no s'han bellugat ni han tingut un mal tracte. Se'ls dona una segona vida útil, tot plegat gràcies a l'ONG Banc de Recursos i al seu projecte del Pont Solidari. Recollir tot allò que alliberen les empreses per obsolència o per la raó que sigui, i nosaltres servim de pont per portar-lo a altra gent que pot aprofitar. Se'n beneficien diverses entitats socials, entre les quals Càritas, que rep 14 ordinadors. És molt important perquè va dedicat a les persones que en principi estaven en situació de vulnerabilitat i sobretot és treballar totes aquelles competències perquè s'incorporin al mercat laboral. És el final d'un viatge solidari i sostenible, un exemple d'economia circular.